Tenim la Maite Rovira, que va estar treballant com a arqueòloga en aquest projecte i que ens parlarà de l'excavació arqueològica del presbiteri, a la qual el Riu feia algun comentari. En primer lloc, bona tarda. Donar les gràcies a en Carles Banxo per fer-me partícip d'aquest tan interessant debat. Dir-vos que molts de vosaltres segurament no m'hauríeu vist mai. Fa molts anys que treballo en aquesta professió de l'arqueologia, la restauració, la conservació, la gestió cultural, i la veritat és que quan em van dir d'excavar Sant Climent de Taüll em va agafar com una mena de cobriment de cor, perquè no m'ho esperava gens ni mica. Va ser una actuació agradable, vaig tenir la sort de tenir uns companys com van ser la Mercè, en Pere i d'altres que em van ajudar bastant a entendre el tema. I també dir-vos que aquesta intervenció es va fer el 2010 i des d'aleshores, poc o menys, he estat una mica apartada del tema de l'arqueologia, amb el més sentit camp de treball, i he estat més dedicada a descobrir més el que seria la gestió de la cultura. Per tant, disculpeu-me perquè la meva memòria ja no és el que era i els coneixements que podeu voler sentir potser no seran els que toquen. Intentaré ser breu i redreçar el tema. Començo dient això. L'actuació es va iniciar el 2010 i volia parlar una mica, breument, de l'entorn natural i del patrimonial de Sant Climent de Taüll, en el sentit que Taüll és un municipi molt, nosaltres ara el veiem com molt bonic, molt maco, però en aquell moment, en el segle XI-XII, devia ser terrible viure en aquell lloc, en un espai geogràfic amb una climatologia molt difícil i, per contra, té un llegat arquitectònic espectacular, com poden ser dues basíliques romàniques en estat actual i que són visitables, una que ha desaparegut, com també Sant Martí, i unes altres que estan, com per exemple Sant Joan de Boí, que està a 4 quilòmetres. La vall de Boí engloba 7, 8, 9 esglésies que han estat declarades Patrimoni de la Humanitat per la seva singularitat, però a més hi ha tota una sèrie d'ermites i altres edificis arquitectònics tant religiosos com civils o militars que indiquen que aquella zona tenia bastant de trànsit, bastanta vida, malgrat, com he dit abans, les circumstàncies climatològiques o el fet de ser marca hispànica i en totes les lluites amb el tema dels àrabs, francs, etc. Bé, els antecedents, ja ho he comentat ara fa un moment, la vall de Boí i tot aquest espai està sota el control dels senyors d'Erill, els quals rendeixen homenatge al rei Alfons i el qual els hi dona poder, tant de poder que ells mateixos, aquests senyors, amb la seva baronia, el que fan és començar a construir una quantitat d'edificis concentrats en aquest espai que sembla ser que vulgui ser un complex monàstic que malauradament no acaba de concretar. Un d'aquests edificis ja és ple conegut, sento repetir-me perquè clar, davant meu n'hi ha hagut uns quants que han estat parlant de la consagració, us han ensenyat el que seria la inscripció, jo us he intentat col·locar
també la localització d'aquesta, que seria la inscripció mural de la data de consagració de l'església de Sant Climent de Taüll, que és el 10 de desembre del 1123 i que justament és un dia abans que es fa, un dia abans de la consagració de l'altra església que també està a Taüll, com és Santa Maria. Ambdós edificis són de tendència llombarda i de l'estil pictòric romànic i la singularitat de les seves pintures, doncs, arran d'una visita turística mig professional, de plaer, de Domènec i Montaner el 1904, queda bocabadat i captivat per aquestes pintures. Lamento, perquè ja dic, sabent el poc espai de temps no he volgut col·locar masses fotos, però sí que hi ha tota una sèrie d'esquemes de Domènec i Montaner i després de Puig i Cadafalch, en el qual ensenyen fantàsticament bé com estaven en aquell moment les esglésies. El 1920 el 1917 es coneix la primera tasca de conservació d'elles, arran de l'interès per part de les entitats artístiques del país, i el 1917, com deia, es comencen a fer els primers treballs de conservació, com serien l'encalat de les pintures. Sembla ser que en aquest cas el que no toquen és la pintura de l'absis, tal com es veu en totes aquestes fotografies que heu anat veient anteriorment. Posteriorment, al març del 1920, Stafioni comença a fer l'arrencament arran de la demanda de la Mancomunitat per tal de guarir-les d'un possible expoli que s'estava donant en aquell moment com a tendència generalitzada a la vall. Què va motivar la intervenció arqueològica en el presbiteri de Sant Climent de Taüll? Arran d'una descoberta casual de restes pictòriques al voltant de l'absis, les pintures són in situ, aquí les podeu veure, heu vist unes fotos molt més precises que us ha passat la Mercè Marquès. S'intenta tirar un cable elèctric per poder il·luminar una mica millor la sala i, curiosament i fortuïtament, comencen a aparèixer pintures. Es dona la veu d'alarma, es crida al Centre de Restauració de Béns Mobles i es confirma que són pintures murals, amb la qual cosa torna a haver una demanda d'aixecament del presbiteri per tal de saber si aquestes pintures continuen cap a la capa inferior i si és possible que amb aquesta excavació aparegués el paviment original de l'edificació. Un segon motiu de la intervenció és esbrinar si l'edifici està erigit sobre un edifici molt més antic i esbrinar el perquè de la condensació d'humitats que s'està percebent dintre de l'edifici i que està afectant el que serien les parts baixes de tot el que és els àbsides, tant central com laterals. Així doncs, es demana per part del Consorci del Patrimoni Mundial de la Vall de Boí, es demana la instància deguda per fer l'actuació i el 24 de març del 2010 el Departament de la Generalitat del Patrimoni Cultural dona el vistiplau per aquestes actuacions.
Comencen les actuacions amb la documentació fotogràfica de tot el que és el presbiteri, l'àrea on s'ha d'actuar, i s'inicia el desmuntatge manual de l'altar major, on l'ara és una pedra granítica de proporcions considerables, de gran pes, la qual va haver de ser extreta gràcies a haver de posar uns taulons que anaven des de la base de l'altar fins a l'inici del primer grau del presbiteri, és a dir, es va intentar fer una baixada corredissa per no trencar-la d'un sol cop. Es va aconseguir, evidentment, però vull dir que va ser una mica complicadet per les dimensions i pel pes exacte de l'ara, donat que hi havia la pretensió de tornar-la a aixecar un cop s'hagin fet les actuacions oportunes de conservació. Aquest altar major és una estructura rectangular, ho podeu veure en aquesta diapositiva, feta amb carreus que estan reblerts per tota una massa de morter i està constituïda de 3 pisos, de tal manera que en el primer pis, dintre d'ella, ens trobem una lipsanoteca de pedra tosca sense cap objecte dintre, i a mesura que anem baixant ens trobem anatòmicament col·locada per sota d'ella una segona lipsanoteca. Aquests objectes és com si fossin les caixes del temps de la nostra època. Per tant, la hipòtesi és que en 2 moments anteriors van existir 2 altars que per cada una, o sigui, cada una d'aquestes lipsanoteques implica un altar en el presbiteri de Sant Climent de Taüll. I en el moment en què es fa aquest darrer altar i el qual fins ara ha estat col·locat en Sant Climent, ha mantingut aquestes 2 antigues lipsanoteques. La desmuntada és totalment manual per tal de no malmetre possibles objectes interiors, no hi ha cap altre, i la base de l'altar es delimita amb una llatada de morter de calç i una llosa de llicorella que segella el buit d'un antic, la impronta d'un antic altar. Aquest altar té una desviació de 4 graus amb referència a el que seria el nord de l'església. Seguidament, quan parlem de l'altar, parlo d'aquest espai i més endavant faré menció del que ens ha dit en Rius, perquè aquest matí no hi era i potser s'ha fet algun comentari que jo no estava al cas. Bé, la intervenció arqueològica, com cal, comença amb la remoció del paviment. En aquest sentit, ens trobem que la documentació ja només visual ens implica un ús divers de tècniques de construcció amb una disparitat de materials en la construcció. Ens trobem tot un graó d'ampliació del presbiteri fet amb pedra granítica de grans dimensions i fins i tot amb aprofitament de pedres fites amb les quals està gravada la creu de Calatrava. Ens trobem unes 2 plataformes de carreus calcaris ben col·locats, regulats i en diferent nivell. I per darrere de l'altar ens trobem tot un paviment
de pedra més o menys posada regularment, però, diguem, em surt la paraula castellana, parcheada. O sigui, hi ha tota una sèrie de clapes de morter de ciment amb lloses de llicorella, que el que són reparacions d'aquest paviment. Són interpretats com les reparacions que es fan des de l'actualitat, és a dir, des del 2010, per exemple, podríem posar, tirant fins al 1960, és a dir, en el 1960, quan es fa tota la remodelació del presbiteri, es fa aquestes reparacions amb ciment i es requereix també aquest graó. En estratigrafia veureu que es va repetint aquest esquema. En vermell són el que s'està indicant, és a dir, és tot aquest espai el que s'ha de remoure i el que surt per endavant. Els carreus regulars estan lligats amb morter de calç i per tant són d'una fase anterior. La cultura material que es troba arran del seu aixecament és una cultura material molt dispar. Es recuperen gran quantitat de restes pictòriques, de restes de ceràmica vidriada, de monedes amb la qual la seva cronologia, segons el gabinet numismàtic, té una forquilla entre el segle XII i el segle XIX, per tant, terrible. I, clar, davant d'això, una mica, diguem, decebuts pel tema. Per sota d'aquest gruix de carreus hi ha tot un toll en aquesta zona de terra, és aquest espai que encara està dins de la nau. Fins i tot arribem a trobar paper d'alumini, amb la qual cosa ens està indicant que no ens podem anar més enllà del 1940, alguna cosa per semblant, si volem tirar molt, molt, molt enrere. També ens donem compte, això són les improntes un cop es treuen els carreus, perquè veieu exactament que són pesants, que estan posats a consciència i que han de fer un gran aixecament del terra amb bastant de rebliment de terra, de material d'enderroc per poder mantenir el pes de tots aquests carreus. Us feia menció que en aquest costat del nord de la paret ens trobem fins i tot fragments d'esponja adherida a la paret i que el datem com en el moment d'extracció de les pintures. Recordem que l'extracció és el 1920 i que aquest intent de reforma del presbiteri no va més enllà entre el 1960. Això no vol dir que aquests carreus regulars siguin del 1960, ben al contrari. És a dir, ens trobem per un cantó, ho dic perquè és una mica difícil d'entendre, però acabes dient, vale, ho vam fer així. Ens trobem que tota la tira que va al costat adossada a la paret està protegida per lloses de llicorella posades verticalment i entre paret i la llosa de llicorella
restes de terra sorrenca, la qual cosa em fa pensar que els treballs del 1960 ja tenien coneixement poc o molt d'aquestes restes, sabien perfectament que el recreixement del presbiteri de tota aquesta àrea implicaria l'ocultació d'elles i, per tant, fan tota aquesta intervenció de protecció. Per sota del toll de terra i enderroc que sustenta aquest paviment ens trobem un segon paviment amb també pedra calcària lligada amb morter de calç, però és molt més disgregat. Diguem que la interpretació podria ser, hi ha dues hipòtesis, pot ser un primer intent de pavimentació probablement entre el segle XVI i el segle XVII, que posteriorment té la base per poder col·locar fermament la segona pavimentació. Aquest paviment està molt malmès, no té continuïtat a la zona del darrere, es troba tancat per un graó de llicorella que a la vegada està rebentat. I és important dir que està rebentat perquè no sabem exactament si la plataforma continua vers endavant o és exactament això, un graó. I, malauradament, aquest graó rebentat tampoc ens dona gaires datacions perquè l'únic que trobem és un fragment de ceràmica informe grisa, de la qual podem especular que pot arribar a ser, a no ser que fem una analítica de pastes i que no estigui contaminada, doncs podria ser perfectament fragment de cantí, com els que hem arribat a trobar en l'estratigrafia superior. He volgut remarcar la recuperació de noves restes pictòriques, donat que hi ha una gran quantitat, i en Pere això més endavant suposo que us ho dirà, hi ha una bastanta quantitat de restes que s'han trobat en els enderrocs i que s'han trobat agradablement, entre cometes, darrere del que és el plafó. En la nostra intervenció per poder aixecar tot el que és el paviment més endinsat del presbiteri, ens vam haver de formular la remoció de la part baixa de la reproducció pictòrica d'en Millet i ens vam dedicar a fer primer cates per tal de descobrir si hi havia pintures i si realment el mecanisme de sustentació que tan hàbilment ens vam plantejar des del Centre de Restauració de Béns Mobles seria factible, o ens trobaríem que la pintura d'en Millet podia caure per damunt nostre. Es van posar unes sustentacions, en aquell cas el professional també de suport arquitectònic era el senyor Melitó Camproví i juntament amb en Pere es va fer tota aquesta anàlisi i tota aquesta actuació. Per tant, hi ha tota una gran quantitat de fragments que s'han anat recopilant que també són, diguem, remarcats ja en el seu lloc d'origen. És a dir, se sap perfectíssimament que han de ser de la part vertical
de la paret. Ho dic perquè els fragments que es van trobar al davant, doncs, hi ha, justament per la decoració que s'ha trobat, alguns pertanyen als laterals del presbiteri. Seguim amb l'excavació de la base de l'altar major i en ell ens trobem que hi ha un rebliment de sorres en el qual la cultura material que es troba és un diner del segle XVI, fragments de pintura mural, restes de teixits, plom, agulles de bronze i restes lògics i normals d'arrossegadors i obricràpids. Aquesta base d'altar major que devia ser... Molt bé, jo acabo de seguida. Gràcies. Aquesta base d'altar que devia ser del segle XVII es troba acotada justament per la plataforma que veieu en un primer inici, és a dir, aquesta plataforma, i aquest espai és el que està acotat per fer la base de l'altar. En l'excavació, a ambdós costats apareix el graó i no es té més constància de tot aquest paviment de graó en llicorella per la part del darrere, a no ser que estigui en tota aquesta zona que actualment encara està per excavar. Una vegada es remou el paviment que hem estat parlant abans, apareix un autèntic paviment de llicorella ben distribuït, ben regulat, ben pensat, amb una inclinació que s'atura en l'esmentat graó i que justament, i com ha explicat molt bé una de les pintures, una de les imatges que ha presentat la Mercè Marquès, les pintures que estan en continuïtat en la paret descansen directament sobre aquest paviment, la qual cosa vol dir que com a mínim aquest paviment és coetani al moment de les pintures de Sant Climent de Taüll, i per tant, si elles són considerades del segle XII, aquest paviment almenys el podem considerar que és del segle XII. Acabant, l'antic altar major, això és el que abans no he entès, però em sembla que la Mercè ha dit que hi ha hagut un comentari aquest matí. Jo també plantejo que l'antic altar major d'època romànica està aquí al darrere. És aquesta base quadrada de carreus calcaris travats amb morter i el qual encara queda per excavar i lamentablement les restes de cultura material són molt minses i diguem que és que no donen cap mena de cronologia com per dir si és segle XI, segle XII, segle XIII. Jo considero que és la base de l'altar justament per la tipologia del material treballat, que es correspon bastant amb les licemnoteques anteriors i amb la decoració dels dentats de les columnes que estan sustentant la nau. Per tant, si considerem que les pintures són del segle XII, el paviment és del segle XII i, per descomptat, l'altar és del segle XII. Com a fase final de l'excavació d'aquesta àrea ens vam trobar que els murs no estan sobre un llit de terres disgregades, de terres depositades,
Sant Climent està construïda entre dels dos barrancs i per tant és el lloc adient per anar-se'n acumulant totes les terres de dipòsit dels allaus que provenen de la Serra d'Ayats. El que deia, no té cap tipus de fonamentació com podríem considerar un pont romà en el qual es fa una caixa amb una doble cimentació, etc. No. El que se suposa és que es fa un rebaix del terreny i a partir d'aquí s'aixeca els murs. Sí, és veritat que els murs van creixent en quant a grandària de pedra a mesura que es van aprofundint en el terreny. És a dir, acaben sent quasi monumentals. El segon objectiu de l'excavació era l'explicació de per què hi havia humitats, també el tema de la fonamentació de l'edifici, i el que es fa és una rasa al voltant de l'absis central i el que ens trobem és que està amb un encintat de formigó adossat a la cara externa i el qual està fent tota una funció d'aïllant per tal que les terres provingudes de la part superior no acabin penetrant i no acabin malmetent el mur, igual que les aigües que poden venir de les parts altes de la serra. Penseu que Sant Climent de Taüll, el terreny va pujant cada vegada més fins a arribar a la Serra d'Ayats. Per tant, les aigües que poden venir des dels cims van a petar directament a el que és la part externa dels absis, dels absides de la capçalera. Doncs es fa una actuació. Jo, lamentablement, en aquell moment no vaig poder trobar cap documentació al respecte, però entenc que va ser una adequació de l'espai i del terreny per poder conservar millor l'edifici. Malauradament, doncs, no sé què es farà actualment, però resulta que aquesta mesura que en inici era de protecció, ara el que fa és consolidar la humitat, mantenir la humitat dintre de l'edifici i no deixar respirar a les pintures. Per últim, us he posat dos materials, com són les monedes, que sempre dona molt de joc el tema, malgrat en aquest moment a Sant Climent no ens diuen res, perquè la forquilla és molt àmplia, perquè els estrats on és trobat no són decisius, i les restes de pintura que, com podeu veure, tenen la mateixa decoració de la que les han fet famoses i que es van trobar en el reblert del que és tot el presbiteri. Us he fet un llistat, restes de pintura mural, fragments de motllures en pedra tosca, monedes, estris lítics de funció variada com podrien ser canelobres, fets en llicorella, múltiples fragments de contenidor de vidre, ceràmica comuna, lo típic, agulles de cap de bronze dels mocadorets i contes de rosari, creu i el que us deia, el fragment d'esponja natural que es troba adossada a la paret. Com a conclusions, i amb això ja acabo, es té constància que a mesura que es fan les actuacions en el presbiteri es va ampliant la superfície d'aquest. Penseu que en un primer moment el presbiteri va d'arc a arc i després acaba agafant part de la nau. El recreixement d'aquest presbiteri és molt acusat en referència a el que és el paviment de la nau, va fent a més inclinació, i aquest el que implica és l'ocultació de restes de pintura mural. Hi ha un desplaçament i una nova orientació de l'altar major i es dona una creació, el que deia abans,
es creen nous graons i que per tant es reestructura tot el que seria l'àrea de culte per poder encabir nous elements, com en un primer cas, en el segle XVII, va ser la introducció en els segles XIII-XV va ser la introducció dels retaules, que en aquest cas com era el retaule gòtic que hi havia davant de les pintures. I us havia volgut posar també, veig que ens repetim tots plegats, la foto de 1904 en la qual Domènech i Montaner té aquesta visió de l'església i en l'actualitat doncs el que ens ha quedat. Penseu una cosa, i és el que jo vull que us quedeu, i és que aquest paviment s'endinsa vers la nau i que per tant si en futures excavacions les institucions es decideixen aixecar, doncs potser tindríem un bon paviment molt diferent i una visió molt diferent del que nosaltres coneixem ara de Sant Climent de Tou. Per mi, jo ja us he donat tota aquesta idea.